Offshore de Petros Markaris. Capítol 1. La vida a la tomba. Crist deposat al sepulcre. La processó s'atura a l'altura del carrer del Parlament, poc abans de la cruïlla a motor. El triumvirat de sacerdots que l'encapçala va seguit de 4 fidels que sostenen l'epitafi. A ambdues voreres de la plaça Sintagma, la de la banda del monument al soldat desconegut i la del davant, els fidels formen un mur impenetrable. La multitud, amb ciris encesos, segueix devotament el pas del seguici, mentre alguns salmodien en veu baixa els encomis. A la part de baix de la plaça i al carrer dels Filatèlics hi ha un enrenou de botzines eixordador. «No hi toquen o què?», protesta l'Adrianí. «Avui no és dia de celebracions, sinó de dol. A què venen aquests clàxons?» A Grècia, les botzines són com la roba unisex, serveixen per a totes les ocasions, li responc. Em llença una mirada silenciosa de reprovació. Ens hem quedat ben sols, perquè la Caterina i en Fanis han anat a Volos, a celebrar la Pasqua amb els consogres. La soledat de la parella ens ha empès a sortir a la recerca d'una església on celebrar l'epitafi de Crist. Jo preferia qualsevol de les esglésies del barri, la de l'Ascensió o la de Sant Llàtzer, però l'Adrianí ha insistit que, després de molts anys, era una bona ocasió per assistir a les processons que es fan al centre, a Sintagma. Així doncs, ens hem afegit a la primera que es dirigeix cap al temple de Santa Caterina, al barri de Placa. Som a primers de maig. La tarda és agradable i els fidels, que s'han concentrat davant de l'església, escolten la litúrgia a través dels altaveus i conversen en veu baixa. El silenci pietós es limita a l'interior del recinte, mentre que fora domina un murmuri esmorteït. Només l'Adrianí segueix la missa amb devoció i repeteix la pregària en veu baixa. M'inclino per dir-li que és hora d'anar a sopar, perquè a Grècia la cerimònia religiosa s'acaba a les tavernes i als restaurants i hem de respectar les tradicions. Però ell es posa un dit als llavis i em fa callar amb un silenci, abans que jo pugui badar boca. Me'n passo les paraules juntament amb la gana que tinc. L'Adrianí m'ha obligat a respectar el dejuni durant tota la Quaresma. Normalment el dejuni estricte es limitava a Setmana Santa, però enguany em va comunicar que el respectaríem els 40 dies. Quan li vaig preguntar com se li havia acudit, em va respondre que havia fet una prometença, sense més explicacions. L'única infracció que em va permetre va ser afegir oli al menjar. En canvi, ella sol menjava només bullit dimecres i divendres. Quan falta poc perquè s'acabi la cerimònia, em fa una petita concessió. Busquem un lloc per sopar, perquè s'omplirà de gent i no trobarem taula enlloc, em diu. Això també ho tenia preparat. Anirem a sopar al Plàtanos, perquè, segons ella, tothom que assisteix a la missa de l'epitafi a les esglésies de Placa després va sopar a aquesta taverna tradicional. La seva apreciació es confirma de seguida, perquè tan bon punt ens acomodem en una taula del restaurant, a tocar d'una porta que dona a un pati exterior, els fidels es llencen sobre les taules buides amb crits, senyals i gestos. Deixo que l'Adrianí tria el menjar. Demana fesols, sípies amb espinacs, pop a la vinagreta i calamars fregits. Insisteix que beguem retzina, perquè així ho exigeix la tradició de Divendres Sant, cosa que em porta enrere, a la dècada dels 60. Avui menjaràs amb oli, per força, li dic per picar-la. Encara que no ho manifesti, he de reconèixer que m'alegra que hàgim sortit a sopar tots dos sols. En aquests darrers anys els nostres sopars han estat en família, sempre amb la Caterina i en Fanis, sovint en companyia de la seva sòcia, la Mània, i el seu company, l'Uli, i amb l'afegit no gens inhabitual dels meus consogres de Volos. La crisi ha enfortit la nostra vida familiar, però ens ha deixat sense la convivència marital. Els vespres, tots dos davant del televisor amb els comentaris indignats de l'Adrianí o només ell enganxada a la pantalla i jo immers en el meu diccionari. Potser no ens dèiem gaire cosa, però la xerrameca familiar a l'hora de sopar cada vespre em feia enyorar sovint el silenci compartit, de manera que sortir avui tots dos sols m'ha alegrat el vespre. Després de la missa de Divendres Sant, sempre es menja cuinat amb oli. No trenco pas el dejuni, em respon l'Adrianí.
Quina mena de prometença vas fer? M'ho pots dir? Li pregunto amb un somriure per avançar-me un possible estirabot per part seva. Veig que serra les dents, però al final m'ho explica. Vaig prometre a la Mare de Déu que dejunaria tota la Quaresma si ens lliurava de la crisi, em diu. Espera a veure si faig cap comentari, però m'adono que vol continuar i no dic res. Especialment en els darrers temps la situació havia esdevingut un calvari, Costas. Em confessa amb un sospir de lleugeriment. No me'n sortia de cap manera. Anar a comprar cada matí era com un viacrucis i no sabia com quadrar el pressupost. Si sabéssiu quants cops heu menjat el que sobrava del dia abans recuinat, no us ho creuríeu. Doncs pots estar tranquil·la, perquè no ens en vam adonar mai, li garanteixo. M'ho crec, però per a mi era un malson. Si us hagués explicat la veritat, la Caterina i en Fanis no haurien tornat a sopar amb nosaltres. Un dia, mentre recuinava les restes del dia abans, vaig dir: Mare de Déu misericordiosa, treu-nos d'aquesta crisi i et prometo dejunar tota la Quaresma. D'acord, l'exvot el vas fer tu, i a mi? Per què m'hi vas ficar? Em mira i somriu amb malícia. Vaig pensar que la Mare de Déu em recompensaria per arrossegar el meu marit pel camí de la fe i de la virtut. Tots dos ens posem a riure. Miro al meu voltant. Totes les taules són plenes de grups d'amics. Dos cambrers amarats de suor s'afanyen a servir els clients. Hem tornat als vells temps, penso per dins. Al carreró estret que mena a la plaça hi ha aparcats un Mercedes, un Jeep Cherokee i un Honda. La gent que hi vol arribar ha de passar a tocar dels cotxes i de costat per poder esquivar-los. Som a mig sopar quan veig la Cula i en Papadakis a la plaça, agafats de la mà. Tampoc no li han passat inadvertits a l'Adrianí, que em llença una mirada inquisitiva. Bona Pasqua, els dic tot cridant. Ens veuen i es queden de pedra, sense saber què dir, mentre la primera reacció és deixar-se anar de les mans. Veniu a seure amb nosaltres, us proposo cordialment, encara que aquesta cordialitat representi el final de la nostra soledat marital. Es fiten l'un a l'altre, tot intentant prendre una decisió amb la mirada. Al final, la Cula fa el primer pas i en Papadakis la segueix. No els volem molestar, diu la noia quan s'atansa a la nostra taula. Ves, quina molèstia, un dia com avui, li respon l'Adrianí. Com que els hem enxapat infraganti, al final es veuen obligats a acceptar la invitació i seuen amb nosaltres. Tot seguit, donem pas a les presentacions. La meva dona ja coneix la Cula, però no en Papadakis. Completem la comanda amb puré de pèsols secs i carxofes estofades, però la parella se sent incapaç de desempallegar-se de la seva incomoditat. En Papadakis no deixa de mirar el plat, mentre que la Cula ha entaulat conversa amb la meva dona, en un intent d'ignorar la meva presència. Escolteu, nois, no sou els primers que s'han enamorat a la feina, els dic, i com els altres, tampoc n'heu donat senyals d'enamorament davant dels companys. Molt ben fet. La vostra vida personal no importa a ningú. N'hi ha prou que no interfereixin al servei i pel que he vist fins ara, res no fa pensar que hi pugui interferir. Només faltaria que l'amor interferís en el servei, afegeix filosòficament l'Adrianí. En Papadakis es relaxa i es posa a riure. És impossible que a la prefectura algú s'hagi donat de res, comissari. La Cula m'ho va deixar clar des del primer moment. No deixa que me li atansi ni per raons de feina. Ja sap què haurien dit. Guaita la lladregota, com han tabanat en Papadakis, i jo no vull comentaris per darrere en un cos dominat per mascles. Tens raó, però no podrem amagar-ho gaire més. Hem decidit casar-nos, fa oficial en Papadakis. Mentre la crisi persistia, no ens atrevíem a formar una família. Ara que podem respirar una mica, no hi ha cap raó per ajornar la boda. Si us caseu, un dels dos haurà de demanar el trasllat d'unitat i em posareu en un dilema, li responc rient. No hi ha dilema que valgui, comissari. Jo demanaré el trasllat. La Cula continuarà al seu costat, perquè va arribar abans que jo i perquè no sé què es pot trobar en un altre departament. Però seguiré tenint un problema, perquè a tu tampoc et vull perdre. En Papadakis es gira cap a l'Adrianí amb un somriure ple de satisfacció. Al principi em mirava amb mals ulls, però després la cosa va anar canviant, li explica. Sempre és així, li respon l'Adrianí. El gel no triga gaire a desfer-se. Tots ens posem a riure. La Cula s'inclina espontàniament i li clava un petó a l'Adrianí. Quan ens ho faci passar malament, li trucaré, li diu. Brindem perquè aviat tingueu unes bones noces, diu la meva dona, i a continuació ens llancem tots sobre els plats.